tenemos la suerte de contar con Ramón Adell, el cual tiene una amplia trayectoria y profesionalidad en el mundo de la economía y de la empresa. Premi Ciutadà Europeu 2003 i Premi a l'Excel·lència Acadèmica 2009, atorgat per l'Associació de Comptabilitat i Direcció d'Empreses. Doncs Ramon, a veure com arreglem això. Quan l'endeutament el fem servir per pagar despesa corrent, que això està començant a passar, en el fons no estem vulnerant una miqueta la naturalesa democràtica del poder polític amb la mesura que estem hipotecant el futur de les següents generacions. El mateix podríem dir quan consumim el fons de reserva a la guardiola de la Seguretat Social sense enfrontar de fons el problema que tenim. Què està passant? Doncs que en certa manera estem trencant la solidaritat intergeneracional. A més, hi ha una cosa que no podem oblidar. Aquesta situació l'estem aguantant pels tipus d'interès, però els tipus d'interès no seran eternament baixos. I en el fons, la millor manera de ser lliures és no deure res. Un altre punt, retenguem el talent. És el més important que tenim. Tindre els millors i procurar que no se'ns en vagin. Quan parlem de la crisi es parla de crisi sistèmica, financera, global, però moltes vegades el que ha fallat realment són les persones. Steve Jobs ho deia sempre, deia: si contracto gent il·lusionada, intel·ligent, no tinc que controlar-los cada dia. I és veritat, és la millor recepta. Al final la gent no se'n va de les empreses, la gent se'n va dels seus caps. A vegades escoltem poc, tenim tendència a l'autisme, i quan no hi ha comunicació no hi ha comunitat, i quan no hi ha comunitat hi ha aïllament. És a dir, aquest és un vici que com a país jo crec que tenim una miqueta. Té que haver més generositat amb l'apreci de l'opinió dels altres. A Espanya falta esperança, i per recuperar l'esperança cal que fem això. Podem demanar sacrificis a la gent, però aquests sacrificis, per demanar-los, cal que expliquem a on volem anar i com hi volem arribar. I aquest discurs seria bo que també des de l'empresariat, també des de l'àmbit dels que són creadors de treball i creadors de producció, es fes. La vida, si s'ho pensen bé, al final és massa curta perquè no prenguem l'opció d'aixecar-nos cada matí amb la il·lusió d'apassionar-nos amb el que fem. Moltes gràcies i fins la propera.